Hola, molt bones i benvinguts a un nou programa. Continuem amb la guia dels equips catalans de primera. Avui toca l'Espanyol i ho fem amb un convidat especial, amb l'Edu de Batlle. Hola. Periodista de sang blanc i blava, el narrador dels partits de l'Espanyol, a RAC1 i també el periodista que segueix l'actualitat. Què tal, Edu? Doncs encantat de ser aquí, vosaltres, per xerrar una estona de l'Espanyol, que sempre m'agrada, veia. Nosaltres encantats de poder-te tenir Gràcies a aquí. vosaltres. Aleshores, el que farem avui seguirà amb les guies, presentarem una miqueta què tal els equips, com s'han estat movent aquests mercats, una miqueta de presentació, els partits que han estat fent a pretemporada, que veureu que hi ha una petita diferència des del dia que ho gravem avui, 28 de juliol, amb quan ho pujarem, que l'Espanyol per la pretemporada pels tempos ja haurà fet la seva gira per Alemanya amb el Wolfsburg. Correcte. I l'Unió de Berlín, així que si és més a afegir, senyors, Per mi endavant. Sí, som-hi. doncs li fotem. Doncs agafant el testimoni de l'Isaac, aquí tenim actualment com està la plantilla. Tenim dos porters, Dimitrovic, Fortuño. Haurem de veure qui és el titular, qui es fa amb aquest lloc que ha deixat la vacant de Joan Garcia al Barça. Jo no sé vosaltres si teniu algun preferit, no sé si Edu, tu saps per on tirarà, si apostarà més per la casa o Dimitrovic ja agafarà aquest rol de titular. A veure, la veritat és que és una decisió important, perquè no només perquè la posició de porter és una posició molt important, sinó perquè l'any passat vens d'on vens, que Joan Garcia va ser, si no el millor, un dels millors jugadors de l'equip, el de Paller i peça clau per la permanència. A partir d'aquí hi ha dues opcions, una opció, diguem-ne, més, entre cometes, conservadora, que és optar pel veterà, que és Marko Dimitrovic, que saps que et donarà un rendiment immediat, no va fer mala temporada l'any passat al Leganés, és un porter que et pot començar a rendir des de la jornada 1, que és veritat que té els seus anys però que encara pot aportar coses. L'altra opció, la de l'Àngel Fortuño, diguem-ne que és una mica més valenta, sí. Però alhora pot donar més beneficis si surt bé, perquè diuen des de dins que és un porter que té moltes qualitats, que ja porta anys treballant a l'ombra de Joan Garcia i que pot estar preparat. Què faria jo? A veure, jo m'inclinaria a pensar que Manolo optarà per Dimitrovic. Sí, que és l'opció fàcil. Sí, i l'opció més segura, tenint en compte que a més tens un inici de calendari que fa una mica de pujada, partits difícils, però no posaria la mà al foc, no ho garantiria al 100%. Jo no descarto que torni a passar com va passar amb Pacheco i amb Joan Garcia, que comenci jugant el veterà i que després el de casa agafi el paper important i que es quedi la porteria al Fortuño. No, al final la lliga és molt llarga, tal com ho estarà mateix, que no hi hagi lesions, pot variar d'un dia per un altre, però jo també crec que aniran per Dimitrovic primer. Bueno, i per les xarxes, que ja sabem que Twitter és on hi ha tota la fauna, jo he vist moltes crítiques a Dimitrovic, i agafant el que deies tu, Dimitrovic ha fet una bona temporada al Leganés, tampoc no entenc si que de Joan Garcia és el millor porter de la temporada passada, però Dimitrovic, el Leganés ha fet bona temporada. Sí, va tenir un parell de... Recordo un partit contra el Betis a casa. Sí, algun error important, sí. Sí, però bé, el Garagarza el coneix fa temps de l'Eibar, té trajectòria llarga a la Lliga en diferents equips, rendiment, ja dic, immediat, i veurem. Però bé, veurem, perquè jo crec que Fortuño, si no és a la Lliga d'inici, serà al llarg de la temporada, com dieu, tindrà les seves oportunitats, si les aprofita pot ser el porter de futur de l'Espanyol, per què no? Si us sembla, passem a la defensa, que és on tenim moltes cares noves, no només perquè torna Rubén Sánchez, que ha fet una temporada bastant bona al Granada. De fet, s'ha fet fora, que cometes a Tejero, per donar-li un joc a la plantilla, però és que també està Pablo Ramón, que ha començat aquesta temporada al finals a carburar una mica perquè va tenir una lesió important, tens Miguel Rubio, José Salinas, tens moltes cares noves, però fins i tot també jo crec que encara falta com un central per incorporar, no? És dir, sí, la sensació que tinc, Jaume, és aquesta, que és veritat que has portat molts centrals, però em fa la sensació que cap d'ells és un central de jerarquia que estigui més o menys almenys d'inici a l'alçada de Kumbula. De fet, l'Espanyol porta tot l'estiu intentant portar Kumbula de nou i no es descartaria, el que passa és que és difícil, és complicat perquè pertany a la Roma i allà la situació és difícil. Però la Roma en diu, segons hi ha informacions que no compten amb ell, però clar. Clar, el tema és que ell en principi es vol quedar a la Roma, però no veuríem mals ulls venir cap aquí, l'Espanyol veure què podria pagar en cas de fer-se amb els seus serveis via fitxatge i no cessió, veurem. Però a mi la sensació que em fa, llevat que hi hagi alguna sorpresa a la pretemporada i que algun d'aquests centrals que s'han incorporat, estil Pablo Ramón, Miguel Rubio i Hugo Pérez, que jo crec que ja no està en aquesta equació, llevat que algun doni la sorpresa i estigui per ser titular, algú haurà de venir per acompanyar Cabrera a l'eix de la defensa. I el lateral dret,
Jo crec que Omar aquí és indiscutible, per molt que s'hagi parlat els últims dies, jo crec que Omar no marxarà. I Rubén Sánchez és una opció que jo crec que la direcció esportiva veu clara com a recanvi. Tenia en compte que, a més, Omar aquest any, si tot va normal, se'n va a la Copa d'Àfrica. El mes de gener amb el Marroc. Per tant, en principi, cal un lateral dret de garanties. L'any passat no es va utilitzar tant, perquè Tejero no va jugar gaire de lateral dret. Però jo crec que Rubén Sánchez, malgrat que ha tingut interès d'altres equips, es queda. Parlant una mica dels centrals, com veus el Roger Hinojo? És mig lateral esquerre, central... El partit contra el Southampton se veia molta iniciativa, moltes ganes de conduir la pilota, però no sé com el veus tu pel primer equip. És un nano en qui confia molt, en principi com a lateral esquerre, que és la seva posició, però ja ha demostrat, com diuen en aquesta pretemporada, que pot ser versàtil, i aquí, que no tens un recanvi de moment a cama natural esquerra per la Cabrera, poden entrar. Cabrera és indiscutible, és a dir, Roger Hinojo no jugarà de central esquerra de titular, vaja, per una qüestió de galons i de jerarquia, però pot entrar en aquest rol d'un altre central i pot aportar solucions durant la temporada. Tampoc descartaria que tingués oportunitats al lateral esquerre, ja les va tenir alguna l'any passat, i bé, la temporada és llarga, és veritat que has incorporat Salinas, que en principi és un futbolista per intentar lluitar-li la titularitat a Romero, estàs ben cobert al lateral, però Hinojo pot tenir minuts. Jo crec que si deixaran que comenci la temporada, si no té minuts, suposo que buscarem una sessió perquè tingui creixement en una altra banda. Anant al mig del camp, Pol Lozano, titular indiscutible, suposo. Sí, jo crec que podríem dir un dels jugadors preferits de Manolo González. I està el tema de Ramon Terrats, que ara és veritat que està jugant més cap al mig, no sé si la idea és més endavant, si s'ha de venir un altre fitxatge o no, avançar-lo de posició. No sé si ara també Edu Expósito, que és veritat que juga més endavant, pot també recular una mica, perquè a la posició de mig del camp, perquè Grajera també està com mig fora, haurien de... Sí, l'altre dia el director esportiu va dir que s'està buscant sortida. Sí, aquí, igual que en el central, aquí jo crec que més clar encara falta un mig centre. Més falta un mig centre d'un perfil molt definit, un de bon peu, de recorregut, que tingui també pulmó, però Pol Lozano ja fa una mica aquesta funció, llavors es busca algú, de fet es busca Urco, el que vol l'Espanyol, que ara està absolutament enamorat d'Urco, que ho va fer molt bé en la segona volta de la temporada passada i que, clar, depèn de la situació de la Real Societat, que ha deixat sortir a dos mitjcentres, a Zubimendi a l'Arsenal i a la Sagasti, que l'ha traspassat al Llevant, o li ha donat sortida al Llevant, vaja, i en principi compten amb Urco, però l'Espanyol continua, jo crec que apretarà per Urco fins al final del mercat. Si no pogués ser Urco, aquí es buscaria un altre migcampista, però qui vingui ha de venir a ser titularíssim al costat de Pol Lozano, crec. I Manolo ja ho ha comentat en algun moment aquesta pretemporada. Ramon Terrats està jugant, com deia en Jaume, ocasionalment al mig, però Ramon Terrats no és un futbolista pensat per jugar al doble pivot en aquest Espanyol. Jo crec que la posició que li agrada més a Manolo González és de mitja punta o fins i tot tirat una mica a banda dreta, que és com jugava el Getafe de Bordalàs. Però també és veritat que el Getafe de Bordalàs feia un dibuix diferent, 4-4-2, llavors era un interior dret una mica diferent del que busca l'Espanyol, que és un futbolista de banda que desbordi una mica més. I aquí Terrats jo crec que és futbolista que si el fots a la banda anirà més cap al mig. Per tant, jo el veig en qualsevol de les tres posicions de la mitja punta, especialment al mig o potser a la dreta més, i el doble pivot només en cas d'urgència, alguna solució que hagis de tirar com passa en aquesta pretemporada, que precisament està jugant allà perquè falten jugadors en aquesta posició i s'ha de repartir minuts. I abans d'anar i veure l'11 de l'Espanyol com a tal, anem a davant, que és on té tota la pólvora, ha renovat a Javi Puado, ha tornat Roberto, jo crec molt bona notícia pel club, al final els 6 mesos que ha estat ha complert les expectatives i inclús ha sorprès a la gent, perquè era un jugador que el Braga no tenia els minuts que volia i aquí doncs, ha marcat 6 gols, si no m'equivoco, vull dir, ha dit el seu potencial. Tens la competència en banda també de Jofre amb Antonio, que personalment a mi Antonio és una debilitat que tinc, perquè tècnicament a mi m'agrada molt. I després doncs, tens el Dolan, que ha arribat Ferrer del Blackburn, que home, jo crec que pot sorprendre en el sentit de que pot jugar a les 3 posicions de dalt, excepte de la punta, mitja punta i extrems, i ve per 3 temporades, vull dir, si aquesta no explota, jo crec que encara es pot confiar a la següent que pugui mostrar per què ha vingut aquí al final. Sí, la línia de mitges puntes i la de nou, aquestes 4 posicions, jo crec que és el més interessant que es pot debatre de l'Espanyol a priori en el que portem de pretemporada i abans de començar la Lliga, perquè
aquí on clarament es veu més el pas endavant que ha salt de fet la qualitat. plantilla a l'hora de buscar sobretot fons d'armari, perquè llevat d'alguna posició és probable que acabi jugant amb els mateixos titulars que de la temporada passada, potser a la dreta sí que canviarà, però Puado serà titular indiscutible. Jo crec que Manolo González en una carta als Reis el posaria per darrere el davanter, Sí. de segon punta. Diguem-ne, i no descarto que acabi sent la posició de Javi Puado. L'arribada de Dolan et permet, com tu deies, Jaume, guanyar un home que pugui jugar en qualsevol de les dues bandes. Jofre i Antonio Roca són jugadors que també et poden jugar a les dues bandes, però jo crec que han donat més rendiment sobretot a la dreta. A l'esquerra no sé si els veig tant. Veurem si ara amb l'arribada de Dolan acaba arribant un home de banda esquerra que es buscava. Es parlava de l'Àlex Calatrava del Castelló, es parlava també a principi d'estiu, ara ja fa molt temps que ja ha deixat de sonar el nom de Morcillo, el jugador de l'Alavés, de l'Albacete, perdó, i veurem. Jo crec que, i clar, evidentment, tens Edu Expósito, tens Ramon Terrats, que també optaran en aquestes posicions, per tant, veurem. I al davant, jo crec que són faves comptades. Jugarà Roberto, serà el davanter titular, ha estat la gran aposta fins ara d'aquest estiu, 6 milions per comprar el 50% dels seus drets, és un futbolista en el que es confia molt en treure més rendiment, no només esportiu, sinó després econòmic al cap de temporada, és el típic jugador que ha de créixer i d'aquí 2, 3, 4 anys valer més diners del que val ara. I Quique García és un recanvi perfecte, no només per fer de Roberto, sinó per, durant els partits, una solució que va buscar molt Manolo González l'any passat, és sobretot quan estaves per darrere del marcador, optar pel 4-4-2 i posar dos davanters. I llavors entrava Vélez a acompanyar Roberto. Però Vélez és un futbolista que no va trobar el seu lloc en cap moment de la temporada i que aquí Quique García et garanteix lluita contra les defenses, pressió intensa, generar segona jugada quan vulguis per l'arribada també de segona línia i gols, que és el més important, 13 gols de Lliga, no? L'any passat? Exacte, sí. La seva estrena va fer el hat-trick, que era el Peralada, amb tot el respecte al Peralada, però t'ho va solucionar ell, el marcador. Sí. I veurem Marcos Fernández, perquè és un futbolista que en parlen molt bé, la primera federació va fer molts gols amb el filial del Betis, i veurem si pot jugar algun rol aquí, no el veig tant, no sé si de tercer davanter o de mitja punta, segon davanter, veurem. Tinc moltes ganes de veure Dolan. Sí, jo també. Jo tinc aquí, porto unes dades del Dolan de l'any passat al Blackburn, 47 partits, 7 gols i 6 assistències, i el que dèiem, va jugar 25 partits d'extrem dret, 12 de mitja punta i 3 d'extrem esquerra. A mi l'única, veient vídeos, perquè no el coneixia, veient vídeos el veig molt elèctric i molt vertical, que és una cosa que buscava l'Espanyol aquí a la banda dreta i esquerra, però, clar, és el que dèiem sempre dels anglesos, la seva adaptació a un futbol espanyol que és molt més lent, que no és tan vertical i elèctric com és sobretot la Premier Championship. Veurem, clar, els anglesos fora d'Anglaterra és molt complicat, veurem a veure si... Sí, hi ha el tema de l'idioma també. El tema de l'idioma, perquè Dolan no parla una paraula de castellà i és un futbolista que s'ha fet tota la carrera en futbol anglès. Llavors no ha tingut cap experiència fora i és el que tu dius, Oriol, és que costa trobar anglesos que s'hagin adaptat a la perfecció al futbol espanyol. I et diria més fora d'Anglaterra. El futbol, generalment els anglesos rendeixen a Anglaterra i aquest nano és veritat que és un futbolista que si s'adapta, tot el que l'envolta funciona i ell està content i feliç, et pot donar moltes coses. Moltíssim. Però jo crec que és un pas molt complicat aquest primer de l'adaptació. Doncs passem al que ha sigut el mercat de fitxatges d'aquest mercat d'estiu de l'Espanyol, que és l'equip de primer que s'ha reforçat, que ha tingut més entrades i sortides a tota la Lliga. Comencem per les bandes. Primer tenim a Marco Dimitrovic, que ja hem parlat d'ell, que arriba lliure del Leganés. També tenim Roberto Fernández, que per 6,2 milions compra el 50% dels drets amb el Braga, que fitxa pel 2031. També ara tenim una llistat de 5 homes lliures: Miguel Rubio, que ve del Granada, Quique García, que ve de l'Alavés, Hugo Pérez del Villarreal B, Marcos Fernández del Betis B i José Salinas de l'Elx. Després tenim, no com a fitxatge, però també el situem aquí com a Puado, que renova fins al 2030, Ramon Terrats, que ve del Villarreal, però recordem que la temporada passada va jugar al Getafe, Carlos Romero, que torna un altre cop cedit al Villarreal, tornen de sessió Javi Hernández i Rubén Sánchez, el Javi ve de l'Osca i el Rubén Sánchez ve del Granada, i Tyrese Dolan, que ja comentàvem, que ve del Blackburn. Un Javi que va passar per quiròfan fa un parell de setmanes, com a molt. No sé si a l'Espanyol li buscarà una altra sessió, no sé si confiaran en ell i li donaran minuts
progressivament, no sé si veurem. I de les baixes que ha tingut l'Espanyol aquesta temporada, de la més sonada, potser la més sentida pels pericos, és la de Joan Garcia, que ha marxat del Barça per 25 milions. També tenim la de Sergi Gómez, que acaba contracte i de moment està sense equip. La d'Álvaro Guado, que també, sense equip i se li va acabar contracte. Brian Olivan, que també el mateix. Pacheco, també igual. Urco López, que se li acaba la sessió, però a veure si l'Espanyol pot negociar amb la Real Societat i per tornar cap aquí a l'Espanyol. Chedira, que s'ha aturat al Nàpols. Kumbula, ja hem parlat d'ell a la Roma. Alejo Bellit, que s'ha aturat al Tottenham sense pena ni glòria d'aquí a l'Espanyol. Alec Kral, que torna a l'Unió de Berlín. Alba Tejero, que se li va rescindir el contracte. I Justin Smith, que s'ha anat cedit a l'Sporting de Gijón. No sé si n'hi haurà alguna més, si... De sortida és probable. És probable que n'hi hagi alguna. Aquests futbolistes que hem dit que potser algun marxa cedit, perquè no té lloc al primer equip. De fet, hi ha alguns fitxatges, aquests que dèiem ara, Hugo Pérez i Marcos Fernández, que són futbolistes que són fitxats per veure si es queden, no aniran al filial, però per fet que no aniran al filial perquè és segona federació, són futbolistes que venen de jugar primera de federació de titulars, per tant no els baixaràs al filial, però sí buscar-los alguna sessió, com deia en Jaume, primera de federació o a segona. I de la resta, jo el que destacaria és que Garagarza ha fet tanta feina a l'hora d'incorporar futbolistes com de liquidar futbolistes amb els que no comptava i en alguns casos amb sous bastant alts. És el cas de Pacheco i és el cas de Tejero, que són futbolistes que tenien sous alts i que has arribat a un acord amb ells per rescindir-los. I els altres doncs, t'has tret pes de sobre de la massa salarial, amb futbolistes com Sergi Gómez, que Manolo González en parla meravelles del seu comportament al vestidor i com a capità, com un dels capitans d'aquesta última temporada, però clar, Sergi Gómez era el quart central i al final tampoc es podia justificar que continués. Álvaro Aguado és un futbolista que ja al marge de tot el seu cas, que està als tribunals, esportivament no ha donat mai el rendiment que s'esperava d'ell. I Brian Olivan era un futbolista que també havia acabat cicle a l'Espanyol. El tema de Justin Smith, que ha marxat cedit, jugador del filial, que va estar així una miqueta a cavall entre filial i primer equip. Hi ha un altre jugador de la mateixa posició, una situació similar, Rafa Bauza, que sí que ha tingut minutets aquesta pretemporada, però tu creus que el club el veu per primera, que el mantindrà al filial, o que potser també li busquen una sortida veient la gran quantitat de migcampistes que té l'equip? Home, jo crec que ha arribat clar, no puc parlar per ells, però jo crec que ha arribat un moment a la carrera de Bauza que ha de sortir cedit, ha de jugar o sortir cedit. Llavors, al filial, jo crec que ja se li queda petit una temporada més, tenint en compte que ja s'ha votat a primera divisió, que has jugat uns quants partits, i ara és moment de créixer fora. No sé si a primera federació o a segona divisió, però jo crec que se li hauria de trobar minuts si és que, com sembla, arribarà aquest mig centre que l'Espanyol... I a mi Bauza em va agradar molt contra l'amistós, sí que és un amistós contra el Southampton, a mi em va agradar molt, un jugador que pot arribar a segona línia, et pot caure a la banda, també pot fer molts esforços defensius perquè físicament és un animal. Veurem què passa amb ell. I ara anem a donar una miqueta de context a la situació de l'Espanyol d'on venim. Venim d'aquesta que fins al final de temporada els Pericos van patir per la permanència, van quedar 14anys amb 42 punts, 11 victòries, 9 empats i 18 derrotes, van quedar eliminats de la Copa del Rei perdent 2-0 contra el Barbastre i en temporades anteriors, com tots sabeu, la 23-24 es va ascendre a primera, la 22-23 cada any 19ens es va descendre a segona i la 21-22 doncs, 14 anys que van permetre la permanència. No sé què esperes tu, Edu, aquest any? Almenys, mira, l'any passat jo veia a l'inici de Lliga jo veia l'Espanyol clarament en l'últim calaix d'equips, si fessin calaixos d'equips on haurien d'estar situats, el veia clarament al costat del Valladolid, al costat del Leganés, que són els tres que havien pujat, i potser hi haguessin sumat algun més, no sé si un Alavés o algun altre. Les Palmes venia a fer bona temporada amb García Pimienta, però bé. Aquest any ja no, aquest any, és a dir, no sé si està tot més igualat, però tampoc et sabria dir equips que diguis no, aquest és clarament un equip candidat al descens, però ja els tres que han pujat tenen un examen, perquè bé, s'han de reforçar bé, l'Oviedo em sembla que s'està reforçant bé, el Llevant és un equip que té, a mi m'ha agradat molt el seu entrenador, que l'Era m'agrada molt, i l'Elx, pel que he vist, tampoc s'està reforçant moltíssim de moment, però és una aposta amb Saràbia, que és una aposta totalment diferent, arriscada, bé, veurem.
Jo crec que l'Espanyol està just per sobre d'aquests equips en què, bé, dels 3 que han pujat i podríem... És que no sé si tindria clar posaria algun altre, tipus l'Alavés també, o algun altre que pugui passar dificultats. Però l'Espanyol, el seu objectiu ha de ser la tranquil·litat. És a dir, buscar no només aquesta posició entre el 10 i el 15, sinó que a més intentar salvar-se el més aviat possible. És a dir, evitar les angoixes de la temporada passada. Si us sembla, anem a parlar de sostre i terra, sostre en el sentit de a què aspirar al màxim, i terra seria el pitjor dels casos, que evidentment seria baixa segona. A part de sostre, aquí hem tingut una mica de debat, perquè tots 3 creiem que se salvarà, però jo, per exemple, potser soc massa optimista i evidentment falta veure els fitxatges, però jo crec que fins i tot una 9ª posició, rascar Conference, jo crec que es podria fer. També dic, és complicat, ha de ser un cas que tot surti bé, també hi haurà moments, doncs, se tocarà patir, segurament ara al principi de temporada arribar bé Nadals a veure si es pot estirar, si s'ha de fer algun reforç, perquè al final aquests primers 3 mesos estan per veure si l'estiu està funcionant o no. I a la Copa, al final l'Espanyol és un equip amb història a la Copa, no l'ha de tirar, ha de fer un bon paper. No sé fins a quin punt tu veuries bé arribar o creuar la barrera dels 8ens o dels quarts, no sé com... On tu creuries que l'Espanyol hauria de valorar aquest trofeu, diguéssim? Home, arribar als quarts de Copa seria una Copa il·lusionant, podríem dir, depèn també de qui t'elimini. No és el mateix arribar a quarts i que t'elimini un equip amb qui tractes de tu a tu, que t'elimini un Mallorca o un Osasuna, que no que hagis d'anar a quarts de final al Bernabéu o al camp del Barça i t'eliminin. No és el mateix. La Copa sempre és molt aleatòria, però la Copa, que comença d'hora, a la tardor, has d'estar molt tranquil a la Lliga per poder... Sí. O sigui, ja has de començar bé la Lliga. L'any passat l'Espanyol va debutar a Barbastre, que és on va... No, de fet va debutar contra el Sant Tirso. Sí, que era un equip de regional a qui vas golejar. Bé. Però vas a Barbastre ja molt ben entrada la temporada i no ho estàs passant bé. Llavors a Barbastre ja vas obligat a jugar amb els suplents i allò ja pots caure contra una primera federació o una segona federació. Llavors, a la Copa has de fer-ho bé a la Lliga, has d'estar bé a la Lliga, llavors a la Copa poder, no només donar minuts, sinó que si tens algun ensurt, algun camp complicat, puguis tirar de titulars, perquè a la Lliga vas bé, i després tenir un bon calendari. Sent partit únic, que et toqui els 8ens de final a casa contra un Primera no és el mateix que et toqui visitar un equip de fora. Si et sembla, Edu, anem al tema que ha marcat l'estiu per l'Espanyol, que és el canvi de propietat, l'entrada de l'Ampeix amb el seu grup d'inversió. Sí que és veritat que hi ha uns acords de per mig que tens es manté realment, l'estructura directiva es manté, no han tocat res, de moment. No sé si en el futur hi ha unes intencions, però a mi m'agradaria saber petites claus, perquè sí que és veritat que tothom entén que ha entrat a l'Ampeix, però no com pot influir, perquè clar, si ara mateix estem comentant que no s'ha canviat res de dins, com pot canviar l'arribada d'aquest inversor, que també és propietari del Barley, si no m'equivoco. Llavors, com li pot anar al club això de cara no només a poder invertir en fitxatges o inversió de capital, sinó també a forma d'organigrama? Jo el que crec que passarà, i a més és el que vull que passi, és que l'Espanyol canviï dinàmiques, més que es transformi com a club. Jo crec que l'Espanyol no es transformarà com a club. Cheng Yancheng, a nivell esportiu, el balanç de la seva dècada no és bo, perquè has baixat 2 cops a segona, però a nivell econòmic ha estat molt bo, perquè eres un club totalment endeutat el 2015-16 quan el va comprar i ara no ho ets un club sanejat, però a Cheng Yancheng li ha faltat una cosa que jo crec que és el que ha de portar la nova propietat, que és una idea, una identitat, una estructura, una manera de fer que tenen la majoria de clubs i que l'Espanyol no ha tingut. L'Espanyol, en els últims 10 anys, ha tingut molts directors esportius, ha tingut molts directors generals, ha tingut molts entrenadors i no hi ha hagut un criteri, perquè Cheng Yancheng ha posat diners però no ha sabut envoltar-se de les persones que li posessin una mica de criteri. Llavors, vull pensar que l'Ampeix farà això, i evidentment no ho farà en qüestió de mesos, perquè això porta molt temps, però pel que es veu al Barnley i pel que ens diuen des d'allà, sense aconseguir resultats esportius molt diferents dels que tenia el Barnley abans de la seva arribada, que recordem va ser l'any 2020, finals del 2020, des de la seva arribada en 4 temporades
va ser 2 descensos, 2 ascensos. És a dir, equip ascensor, literalment. Si a l'Espanyol són capaços d'aguantar la categoria i no baixar aquesta temporada que ve, i no baixar la que ve, són 2 anys més en què t'estabilitzes a la Lliga Espanyola, a la primera divisió, que és on has d'estar, el primer objectiu cabdal i bàsic, i a partir d'aquí generar unes estructures que et permetin fitxar bé, una cosa que no ha fet mai l'Espanyol. És a dir, l'Espanyol és estrany que vengui un futbolista per molts diners. És estrany, vull dir, Joan Garcia ha estat una excepció, i Joan Garcia és un futbolista que és de la casa. I m'atreviria a dir que les últimes vendes grosses de l'Espanyol han estat de gent de la casa. Penso en Marc Roca, que se'n va anar al Bayern per 10 milions. És veritat que Darder s'havia format a casa, però Darder bé, Raúl de Tomàs és... Mig. Sí. Borja Iglesias és l'últim gran fitxatge que ve de fora i en un any el revaloritzes de 10 milions que et costa a 28 pel que el vens, però no hi ha hagut mai, l'Espanyol no ha aconseguit mai acostar-se a aquesta estructura com tenen el Villarreal, per exemple, com té la Reial Societat, com tenia en el seu moment en Monchi al Sevilla, que és de ser una màquina de generar riquesa amb els futbolistes que tu incorpores i que després vas venint. Que l'Espanyol vengui un futbolista per molts milions cada any no és una mala notícia, al contrari, és una bona notícia. Joan Garcia ha estat un asterisc perquè se n'ha anat al gran rival que és el Barça, però si Joan Garcia se n'hagués anat al Newcastle per 26 milions, hagués estat un autèntic negoci rodó per l'Espanyol. És a dir, l'Espanyol no pot aspirar, jo crec que ara mateix, tant de bo d'aquí uns anys, però l'Espanyol no pot aspirar a retenir jugadors d'aquest nivell, com Joan Garcia, perquè Joan Garcia està cridat, i ja fa mesos que ho estava, a cotes més altes, d'acord? A partir d'aquí, si no els pots retenir, els has de vendre. El cas de l'Atlètic de Bilbao, per mi, és un raravis, totalment. O sigui, equips del nivell de l'Atlètic de Bilbao no poden mantenir jugadors com Nico Williams. I a l'Espanyol això estic segur que no passaria. Però a partir d'aquí, si ara fitxes a Dolan gratis i el vens d'aquí uns anys per d'aquí 3-4 anys per 10 milions, serà una gran incorporació. Si Roberto ara n'has pagat 6 pel 50% i Roberto d'aquí a 2 anys val 20 milions o 25 o 30 i te'n quedes la meitat, has fet un bon negoci. Jo aspiro a que hi hagi això, criteri, i que la nova propietat li doni eines a la direcció esportiva, Garagarza o qui hi hagi, si és que l'han de canviar d'aquí un temps, per generar això, per ser un club que generi riquesa per ell mateix i que tingui un criteri a l'hora de fitxar. I tu creus també que l'arribada d'Alan Pace també potser no ho solucionarà, però aproximarà postures entre l'afició i els directius, perquè al final hem vist que des del primer moment, amb raó, des del meu parer, que l'afició està molt en contra de Mao, està molt en contra de tot el servei que l'envolta. No sé si ara, amb l'entrada de l'Alan Pace, hi ha aquesta com més proximitat, diguéssim, o estar més receptius a veure què farà aquest nou inversor, diguéssim. Sí, evidentment, el que es necessitava... Jo crec que la gent de l'Espanyol havia perdut ja la perspectiva. Sí, s'havia desgastat tant la relació amb Chen Yansheng i amb Rastar Group que ja tothom era incapaç de veure les coses bones que també n'hi havia, com per exemple la qüestió econòmica. Llavors, calia un canvi, perquè hi havia molt desgast, perquè hi havia molta desconfiança, perquè ells no han sabut transmetre a la massa social què és el que estaven fent i per què ho estaven fent. Llavors, calia un canvi. Jo crec que la cultura de la que ve Alan Pace, la cultura nord-americana, diguem-ne, és occidental, i amb l'experiència que ja té el futbol anglès, on això es treballa molt i molt millor, farà que sí, que la relació amb l'afició canviï des de ja. Perquè al final la gent el que vol és la il·lusió, és generar una il·lusió i resultats, i veure que el club va evolucionant, i veure que la pilota entra, i veure que els resultats són bons. Això, clar, al final anirà d'això, anirà de que la pilota entri, sí. Però darrere hi ha d'haver moltes més coses, i és veritat que és molt més fàcil que la pilota entri si tu treballes bé, i l'Espanyol no era un club que treballés bé. De fet, hi ha moltes àrees del club, més enllà de l'esportiva, que han de millorar. És a dir, una de les coses que diuen, que ha comentat Alan Pace a dins del club, és com és possible que no tinguem nom de l'estadi, naming right a l'estadi. Això als Estats Units és impensable. És impensable que un estadi de 40.000 persones, a primera divisió, al màxim nivell, no tingui naming right.
el patrocinador de la samarreta el mateix, aquesta temporada ha estat Dani. Dani, ja sabem qui és Dani Sánchez Llibre per l'Espanyol, però és el recurs últim, és a dir, és una solució de casa. Ostres, has d'intentar créixer aquí com a club, encara que sigui de manera internacional. Vull dir, han de canviar coses, és evident, sí. Potser està la por aquesta de que l'últim cop que van portar nom a l'estadi va ser una mica catàstrofe amb la Powerade Stadium. De fet, totes les vegades que s'ha posat nom a l'estadi ha sortit malament, perquè la primera va ser Powerade, que era una empresa tapadora, falsa, i vas haver de cancel·lar el contracte, i la segona, que era... no em sortirà el grup, però era aquella empresa que ven entrades per concerts, i tampoc va sortir bé perquè van deixar de pagar mig contracte i vas haver de cancel·lar també el contracte. És que aquestes coses no et poden passar, no. I també tema patrocinadors, que no hi ha hagut cap que es mantingués. Rastar estava al principi, però no hi ha hagut cap. Això que connectés una miqueta amb l'equip o amb l'afició, ha sigut tot com venen diners si és que arriben, però no s'ha arribat a fer aquest tema de branding, aquesta connexió final amb que estaves dient, ni des de la directiva ni des dels patrocinadors. Totalment, i a més la fredor que ha transmès el propietari, és que és un senyor que aquí l'hem vist vídeos 5 vegades i feia 2 o 3 anys que no venia, amb vídeos, amb poquíssima implicació. Alan Pace s'ha traslladat a viure dels Estats Units a Barley. Sí. I ha portat allà tota la seva família i està al dia a dia del club, això és el que vol. Sí, clar, Pol Lozano ha comentat que ja amb els capitans ja s'han parlat amb ells, que hi ha molt bona sintonia, també ha dit el Garagarza, ha dit molt bona sintonia amb ells. I a la final de la Copa Catalunya estava allà a la Nova Creu Alta, vull dir. Sí. Això ha de canviar, és evident. Jo crec que això és fàcil canviar perquè és una altra cultura, és una altra manera de fer. Bueno, si et sembla, repassem una miqueta així les claus que tu veus de cara a aquesta temporada, claus més que res esportives, que ja ens has deixat de caure algunes, però així com quines veus tu que serien els punts més importants, les assignatures pendents al camp de l'Espanyol aquesta temporada per fer el que deies tu, doncs, aquests objectius de salvar-se a falta unes quantes jornades. Jo crec que el pas endavant, ja ho hem comentat abans, per havia de ser en pilota. Clarament, a la segona volta l'equip ja va millorar moltíssim en això. Va sortir de baix, de la zona baixa de la classificació, jugant a futbol, en alguns partits fent-ho molt bé, especialment fora de casa, però també fent-se fora de casa. Llavors jo aquí crec que, i a més estic convençut que és el manament número 1 de Manolo González aquesta temporada, que és créixer amb la pilota als peus. Això implicarà tenir menys pèrdua i per tant quedar menys descobert, que és per aquí per on van venir molts dels gols que l'Espanyol va encaixar la temporada passada. Clau, com dic, encertant els 2 fitxatges que queden. Bé, et diria que per les dues àrees, encara que no ho sembli, però amb el central factor defensiu i el migcampista en els dos sectors, i veurem com respon la porteria. També vull veure com respon la porteria. Perquè jo crec que davant tens pólvora per fer molts gols, ja la tenies l'any passat i en faràs molts. Al darrere... és que no hem d'oblidar que l'Espanyol l'any passat va ser un equip molt efectiu. L'Espanyol va ser dels equips que menys va xutar i dels que més rèdit treia de les seves oportunitats. Recordo escoltar-te una vegada en una transmissió que deies dels últims 7 xuts que ha fet l'Espanyol n'ha marcat 5, que era l'equip més efectiu de les 5 grans lligues. Sí, i Joan Garcia va ser un dels porters que més va parar, per tant també li van fer molts xuts. La porteria serà clau, si jugui Dimitrovic o jugui Fortuño, però jo crec que la porteria ha de ser clau perquè t'ha de donar, Joan Garcia et va donar un 9,5 la temporada passada. La porteria ha de provar, no li demano un 8, però la porteria ha d'estar en 6,5-7 per fer funcionar bé, és a dir, no ha de restar. L'equip ha de veure que, d'acord... Que hi ha seguretat a darrere. Sí, no hi és Joan Garcia, però hi ha seguretat al darrere, efectivament. Bé, doncs passem a la secció de prediccions, que és allí on ens guiem per les sensacions que tenim pel dia a dia. La meva, començo jo, si voleu, companys, és la que Roberto superarà els 14 gols aquesta temporada. Jo em tiro perquè amb ell va estar 6 mesos aquí des del gener, va fer 6 gols, jo crec que una temporada sencera passarà dels 14. Jo soc molt positiu amb la salvació de l'Espanyol, jo crec que a la jornada 31 l'Espanyol ja estarà salvat, i això ve amb la següent predicció, que és que amb Roberto, Quique i Puado, els 3 homes gols, jo confio que faran més de
Més de 25 gols. Molt llaminera, m'agrada molt aquesta última. 25 gols, Roberto, més Quique, més Puado, m'agrada. És que per mi és on passa la temporada de l'Espanyol, sí que el darrere que hem comentat ara, però per mi els tres de dalt són killers i que ens sumem amb Roberto, 6 gols de temporada passada, Puado, que en farà 10 segur, i amb l'obrero del gol, que és Quique García, que els minuts que tingui t'enxufarà moltíssimes. Li tira una rentadora a tota la remata i és increïble aquest home. Si et sembla, continuo jo, Oriol, que ja he deixat caure més o menys les meves prediccions, molt optimistes, evidentment. La primera és, jo, Roberto, vaig assegurar més, dic 12 gols o més, si em va fer 6, doncs dupliquem. La segona és que classificaran per conference, però d'aquestes classificacions que has dit que aquest any han entrat 8, doncs jo crec que entraran 9 i l'Espanyol serà el 9è. Saps? No crec que quedin tan a dalt. Què ha de passar perquè entrin 9? 5 a la Champions? I algú t'ha de guanyar l'Europa League. L'Europa League t'ha de guanyar Que l'Espanyol. només pot ser el Betis o qui la juga, Betis i... Villarreal? I Celta. Celta. El Betis, per exemple, guanyant l'Europa League. Exacte. Hòstia, és bona aquesta, aquesta de la Conference és molt bona, Jaume, m'agrada també. Sí que és veritat que no només depens de tu mateix, sinó també depens d'altres rivals, però mira... I que tot vagi bé. Lesions... I ja l'última, que això ho he dit al principi, que Antonio Roca es farà amb la titularitat. Aquesta també és bona, Però perquè, difícil, no sé, és un jugador que a mi m'agrada molt tècnicament com mou la pilota, com juga amb el rival. Sí que és petit, però això ho sap compensar molt bé amb l'habilitat que té als peus i que, no sé, és d'habilitat meva, vull dir, aquí m'hi trobaran defensant-lo sempre. Aquí fent de prediccions, doncs, tiro per Ramon Terrats, noi de la casa, soci 5.000 del club. M'està agradant com ho està fent aquesta pretemporada, és un jugador amb molt bon peu, un jugador que el Girona, el Villarreal ha mostrat la seva qualitat i crec que serà el jugador més essencial en això que remarcaves que l'Espanyol s'ha de fer fort en pilota. Crec que passarà per jugadors com Ramon Terrats, que si estan fins, donaran vida a l'equip. Aleshores, en quant a l'equip, crec que començarà a carburar més cap a la segona volta. És a dir, 14 incorporacions a l'espera de potser un central nou, un pivot nou. L'equip li pot costar. En atac està sent molt fluid, però clar, el Southampton és un equip fluixet. Que ha baixat a segona. Sí. Un equip fluixet. Amb el Girona ja es va costar una miqueta més. Potser ara amb el Wolfsburg, l'Union Berlin, el Newcastle, ja començaràs a veure. I ja l'Atlètic de Madrid és la prova de foc. Per tant, crec que l'Espanyol té equip, però s'han d'anar acostumant a jugar junts, que pot ser molt canvi. Ja per rematar-ho, ells parlaven bé de Roberto i crec que serà Quique García, l'home. Això és una pedrada de collons, Hòstia. És un home amb experiència, o sigui, porta anys que es va movent. Eibar, Osasuna, Alavés, i a tot s'ha acabat imposant. Crec que ell serà el titular en els partits importants. En el que et ve el Mallorca que t'està jugant... Que Manolo apostarà per Quique en aquell dia. Bueno, si aposta, jo crec que un gol et fa. És que és el que tu dius, que et remata qualsevol meló que li arribi, vull dir... No sé, és un jugador que olora la sang, evidentment, la veterania que té és una cosa que és un plus, però, ostres, no conec persona que no li agradi Quique García. No per nivell ni per talent, sinó perquè és un tio, és un davanter de tota la vida. Que... No sembla futbolista. Sí. Però, bueno, s'ha fet la carrera. Sí, joder. Sí, qui pogués. Bueno, si ens pots dir també les prediccions teves. Sí, a veure, 3 prediccions, a veure. M'agradaria molt tirar una predicció sobre Dolan, però jo crec que a Dolan diré que Dolan el veig clarament un futbolista que és puerta grande o enfermeria, que Sí. o és pilota d'or o no es menja res aquesta temporada de l'Espanyol, m'encantaria que fos el primer. Jo crec que serà, sobrenoms, Puado, jo crec que encara farà més gols que l'any passat. Vale. Aquesta és una. Classificació, diré el 12, i sí que tiraré aquí una pedradeta, que és que no recordo quants partits va perdre l'equip l'any passat a casa, però així de memòria penso en Barça, Sevilla, Villarreal, Reial Societat i potser algun altre. En total són 18. Betis. A casa no ho sé. Jo crec que es van 5 o 6 derrotes a casa. Jo crec que aquest any l'Espanyol no perdrà, no perdrà més de 2 partits a casa. Hòstia. És a dir, a casa serà
un dels equips més forts de la Lliga. Ja ho va ser l'any passat, però és que aquest any encara serà més fort. Jo crec que més de 2 no en perds. Bueno, només queda per veure les prediccions del Pep, que avui no pot ser nosaltres perquè està explotat el pobre entre pràctiques i feina, així que aquí les teniu. Bona tarda, companys, bona tarda, oients i espectadors d'aquest primer episodi de l'Entre Línies, l'episodi que hem repassat l'actualitat esportiva de l'Espanyol. Els meus companys em demanen que faci 3 prediccions en clau blanc i blava per aquesta temporada 2025-2026. Anem per la primera. La primera predicció que faig és que jo crec que serà una temporada molt tranquil·la i una temporada il·lusional per l'afició i pel club blanc i blau. Crec que a finals d'any fins i tot poden estar lluitant per posicions europees. No m'atreveixo a dir que sigui per Champions, però sí que m'atreveixo a dir que serà entre Europa League i Conference League. Veurem al final com acaba aquest any. La segona predicció que faig és la focalitzo en Manolo González. Crec que Manolo González serà un entrenador revelació d'aquesta temporada i que en parlarem molt del míster i de com fa jugar a l'Espanyol l'entrenador Manolo González. I la tercera predicció la vull centrar en 2 futbolistes que crec que seran fonamentals en l'esquema tàctic de Manolo González. El primer serà Ramon Terrats. Jo crec que Ramon Terrats serà aquell futbolista pel qual girarà tot el futbol, tot el joc de l'Espanyol, girarà entorn de Ramon Terrats. I el segon futbolista que crec que serà molt important és Roberto Fernández. La temporada passada ja vam veure del que era capaç aquest davanter centre, va jugar 19 partits i va fer 6 gols, i jo crec que aquest any serà l'any de consolidació i l'any d'explosió del davanter centre de Jaén. Jo crec que me la jugo a dir-vos, ja hem vingut a jugar, jo crec que tindrà unes xifres golejadores de 15 o més de 15 gols a final d'any. Aquestes són les meves 3 prediccions. Veurem a finals d'any si he tingut bona vista o no, i si no l'he tingut passarem factura. Fins aquí les meves 3 prediccions. A tots vosaltres, oients i espectadors de l'Entre Línies, no oblideu a subscriure-us al canal i a seguir totes les nostres xarxes socials. Que tingueu un molt bon estiu, acabeu de passar bones vacances. Adeu! I fins aquí el vídeo d'avui, esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies, Edu, per venir. A vosaltres, ha estat un plaer. És un plaer poder-te tenir aquí, tenir una veu acreditada amb A nosaltres. veure les prediccions, a veure si hem encertat o no, Claro. perquè algunes pedradetes... Bueno, passarà factures a final de temporada, a veure què passa. Sí, segurament ho mirarem a final de temporada. I si encertem les pedrades, a l'Ampeis, convida'ns Estaria bé. a un superet així per agafar-la en el bon sentit. Un algo, sí. No em conformo amb qualsevol cosa, Doncs fins a la pròxima. Adeu. Adéu. Adéu.